últimament ens està flipant molt aquest llibre, no? De Sergio del Molino, que es titula La España vacía, viaje por un país que nunca fue, perquè ens dona moltes claus de tot això que ens interessa i que parlem sovint, que és la identitat de la geografia, o sigui, la geografia com a construcció identitària, finalment, no? O com a element de construcció. I res, és per llegir-te un tros i el comentem, que està molt bé. La geografia com a substracte de construccions identitàries, no? Substracte, no, diria? O sigui, ell el que fa és... Substracte, sí, és el que... reflexiona sobre... Però està molt bé, perquè sempre està present aquesta geografia, que és el que se'ns oblida. Ell s'esforça per fer-la present, no? Perquè normalment, precisament, està poc present. O sigui, normalment hi ha relats que parlen de coses externes a la geografia i llavors ell el que ens fa discutir és sobre aquest substracte. Bueno, i comença amb una frase que ens porta també a un vell conegut, que és l'Alain Roger, no? Que és aquest estudiós francès, geògraf. El paisaje, como ya he escrito más arriba, es una invención. El paisaje es literatura. Y esa literatura ha impregnado la educación sentimental de varias generaciones de españoles. Es un estándar. No hace falta leer a Zorín, porque está en el cine, en la televisión, en la cultura popular y en la forma en que los padres enseñan el mundo a sus hijos. Miramos como ellos. No podemos evitar ponernos místicos ante la planicie, acongojarnos, aunque sea un instante, desde la ventanilla del ave. Entre el mal de Maritornes, bueno, que es un personaje al Quijote, que bueno, y la exaltación bíblica y redentora, el paisaje español sigue siendo algo fundamentalmente extraño. Para un europeo, el paisaje es un parque. Això sempre ho diem, no? Que Europa és com un jardinet. Parlant d'anar a vendre vi, no? És fàcil, és tot amable, és tot amb aquesta idea de garantia, no? D'alguna manera, de facilitat. No hi ha un paisatge immens a salvar. Són postals conegudes sobre un mapa imaginari, mentre que segons com estigui construït, si està poc construït, són deserts per construir. Para un europeo el paisaje es un parque. El paisaje se pasea, se disfruta, se contempla. Un español, en cambio, necesita hacer algo más. Necesita salvar a las gentes que se achicharran en el yermo. Necesita llenarlo de árboles, modernizarlo con autopistas, irrigarlo con canales y pantanos. Tiene que intervenir porque le ha tocado un paisaje que no es paisaje, sino un problema a resolver. Clar, això és brutal. Però això sí que parla de planificació d'alguna manera. O parla de... O del problema de la planificació, però més que des del punt de vista de l'opció política que facis, des del punt de vista precisament de la cosmovisió. És a dir, ja està tot organitzat o està tot per organitzar i ho tenim com un problema. De totes maneres, jo crec que és un problema. És a dir, jo crec que un problema en el sentit de que és alguna cosa pendent. És el territori com un element que està pendent i que qualsevol especulació és un alentiment d'aquest problema pendent. Però això és així, ens ho ensenya la literatura, el que vulguis, però això és així perquè precisament la pròpia geografia peninsular és extremadament complexa, no? Una orografia que no permet una planificació fàcil, diguem-ne, no? Molt trencada, amb espais buits enormes que cal salvar d'alguna manera, salvant en tots els sentits, en grans distàncies, no? Comparat amb, i sobretot amb molt poca densitat de població històricament. Sí, però això és el conjunt, però després això irradia a la cosmovisió general fins al punt que ho tenim tot per planificar. O sigui, jo insisteixo en que moltes vegades em preocupa que la solució d'un territori sigui el turisme vitivinícola. Home, però això és quan a més és un territori... És un ingredient. És un ingredient, però es planteja com la salvació, com un element central. Per tant, jo el visc teòricament com un ingredient lateral que moltes vegades apareix en el relat com un ingredient central. Quan queda pendent discutir sobre la centralitat. És a dir, té sentit que es desenvolupi aquesta identitat territorial a través d'una especificitat vitivinícola en una geografia determinada i a unes distàncies determinades? Té sentit
En podem parlar o hem d'esperar que un tour operador i un gurú internacional decideixin que el pessebre de la Conca, per de la exemple, Conca és atractiu per un mercat determinat? Bueno, és el de sempre, ens hem d'adelantar, no? en la programació del nostre propi present i futur, d'alguna manera. I això, bueno, tornem a lo de sempre, planificació. Planificació, i dins de la planificació aquesta necessitat que... Sí, però jo tot això no sé com es fa. O sigui, no sé com es planifica efectivament. Vull dir, no, es planifica un hem dia... tingut molta trajectòria històrica per poder-ho haver fet, no? Com a societat, i no s'ha aconseguit fer. Però no només el territori o la geografia, l'educació, Però un dia es planifica. El que és l'estat modern, no? D'inspiració revolucionària francesa, per entendre'ns. O, bueno, si vols, en una altra tradició, anglesa, no? Això no ho hem tingut. Home, però l'Estat sí que està desplegat des del punt de vista dels serveis principals. Precisament, són aquests altres... Però com a serveis molt pragmàtics, no? No com a un ideari, no com un element central de la cosmovisió. No sé... Com un element poc geogràfic, precisament. És a dir, a 40 quilòmetres de la costa, on passen els corredors, on hi ha la màxima població, podem llegir el territori com un espai a gestionar o s'ha de gestionar l'oportunitat? És a dir, podem pactar aquesta gestió en un lloc que hi ha densitat, en un lloc que està circulat, o s'ha de... Deixar-ho tot. O s'ha de deixar tot en mans de l'oportunisme? Aquesta és la pregunta, no? És a dir, qui ha de fer... O sigui, des d'on s'ha de fer vi? Des de l'oportunitat construïda des de fora... Amb una guia per un crític o amb un tast a no sé on, no? A 5.000 quilòmetres de distància. O l'hem de fer perquè és raonable fer-lo, perquè el territori precisament té aquestes possibilitats, aquestes virtuts, totes, les pròpies d'especificitat, les de relació territorial lògica, les d'un mercat de proximitat potent, que pot ser absorbent d'una part important d'aquest producte, que té una relació directa amb un aparador privilegiat. Un aparador natural, etc. I a partir d'aquí desenvolupar altres potencialitats, o hem d'estar llegint oportunitats totalment externes, totalment exògenes, que siguin generadores d'un pessebre, que són generadores normalment d'un pessebre, perquè és una realitat construïda. Ja, però la clau d'aquí és que no hem sigut les societats del sud d'Europa, perquè això jo crec que és una visió més àmplia, no hem sigut capaços de deixar enrere un rol de subsidiarietat, no? D'alguna manera, respecte als grans centres de poder econòmic, polític, si vols. Potser és una qüestió de lideratge, sí, potser sí. És una maldició històrica. Potser sí, però plantegem-nos-ho, és a dir, plantegem-nos si el nostre arrière-país, és a dir, si els nostres territoris de 40 quilòmetres de la costa han de ser un pessebre de la costa o poden tenir personalitat independent, pròpia... Bueno, o per què fer aquesta distinció, no? Corredor costaner i interior. Per què? És que és una mica una convenció, no?, de la geografia. És una convenció de la geografia, però hi ha densitat de població. O sigui, on es concentra la població, per tant, on es concentra la identitat. O sigui, és a partir... O sigui, és la relació entre la geografia física i la geografia humana.